i pot complicar força el que és les aspiracions de Catalunya dins d'aquesta fase prèvia. Ara completarem també les alineacions, també ens queda l'alineació de Bèlgica pendent amb 4 homes que ja hem vist de l'alçada i l'envergadura que tenen aquests jugadors belgues, que pràcticament és com si presentessin una selecció absoluta pràcticament, amb jugadors que ja estan desenvolupats, que ja tenen molta experiència en lligues importants, en equips importants, i per tant doncs aquest punt podríem dir que tenen a favor de hàndicap respecte a la nostra selecció, la selecció catalana. Per aquells que estiguin escoltant el partit per l'streaming, doncs molts ja de vosaltres ja sabreu com funciona el joc, però per aquells que no coneguin com funciona el joc, doncs són 8 jugadors per equip, dels 8 jugadors són 4 nois, 4 noies, i es reparteixen d'aquests 8 jugadors 4 en dues parts del camp. Una part del camp és on s'ataca i l'altra part del camp és on es defèn. I ja veuran que quan hi hagi dues cistelles, un intercanvi de dues cistelles, doncs es produiran un canvi de camp. Els jugadors creuaran de camp perquè canvien les funcions i passen d'atac a la defensa. És a dir que ja ho anirem veient perquè està tot preparat. La pilota Marc Castillo i mou la pilota Catalunya en atac. És màgic, amb Olga Gandia jugant a la part de dalt amb Marc Castillo, rep Bert en la posició de mig, aguantant l'esfèrica, intentant combinar amb Marc Castillo, que finta, busca la passant al mig, intenta fer l'entrada i l'àrbitre assenyala defensat. Ja saben que el jugador que defensa, si està en la posició entre aquest jugador i defensa, no es pot llançar, i així ho ha considerat l'àrbitre ara amb aquesta acció de Marc Castillo, que ha intentat fer l'entrada. Mou la pilota a Bèlgica amb aquest número 15, que no ho hem dit, amb Nick Janssen, un dels jugadors també podríem dir més perillosos d'aquest equip belga, no? Ja el jugador també amb experiència, ja també es coneix, no? D'altres mundials i d'altres campionats sub, podríem dir, no? Doncs sí, un habitual en totes les seleccions, des de sub-16 fins endavant, i bé, és un jugador molt bo, però bé, gairebé tots els belgues són molt bons, podrien sortir amb el suplents i donar un molt bon paper, però bé, sí, a veure... En aquest quadre hem de dir que serà el jugador, jo crec, que agafi el pes de la responsabilitat de que no se les tira, ja l'estem veient, només comença el partit, que ja està intentant fer a la primera cistella, ara combina amb el jugador que estava de rebot, amb Jari Hardis, ha fallat en el seu llançament, i Catalunya recupera la possessió de la pilota. És Bert Alomà, jugarà de l'accessoria del Paradís, combinant amb Olga Gandia, la seva companya d'atac en aquest quadre. Rep Gandia, lluny de la cistella, que Marc Castillo a punt de perdre la pilota amb la pressió del jugador belga, i finalment amb aquesta passada cap endarrere buscant a Bert Alomà en el llançament, doncs ha estat interceptada pel seu defensor. És Bèlgica, l'àrbitre assenya falta per empenta de Míriam, creiem, és free pass, en aquesta falta que es comet a prop dins de la cistella, doncs assenyala amb aquesta falta, que amb el llançament no ha fallat. Nick Janssen, ja ho hem dit, jugador que quan escalfi el canell pot ser bastant perillós per Catalunya, amb aquesta falta que ja ho hem vist, es situen amb els companys, es poden associar, es poden rebre el recolzament del seu company amb la distància sempre de 2,5 metres, no és, Javi, si no erro? Sí, aquesta rodona que veiem i aquell punt que hi ha al centre doncs marca una distància de 2,5 metres on s'ha de situar la resta de jugadors, i fins que la pilota no surt i toca un altre jugador doncs no es pot travessar aquesta distància. Per tant, és això que es fa, passe i acabes tenint un tir lliure on el Janssen ha picat, que és el que veiem que porta el pes d'aquell quadre, d'aquella part, que és el jugador atacant i el més perillós que haurem de tenir en compte. Doncs sí, ja ho heu escoltat, també hi ha límit de possessió en el que són els atacs, amb aquesta novetat del shot clock, que són 25 segons per possessió, quan la pilota travessa i just connecta amb el primer jugador que està en la zona d'atac, que és l'equip que ataca, just en el moment que rep, comença a descomptar aquests 25 segons, i quan toca cistella recarrega per 25 segons, una miqueta semblant al que és el bàsquet. La passant al mig, bona finta ara de Nick Janssen, intentant rebent, gira pràcticament 360 graus, el tir exterior de Jari Hardis, que converteix el 0-2.
aquí al pavelló de la Vall d'Hebron. El llançament de Míriam una mica precipitada, intentant contrarrestar aquesta segona cistella del conjunt belga. No ha estat possible i és Bèlgica ara prenent-se una miqueta més en calma per treure la pilota des del darrere. Ja hem vist que ara s'han creuat de camp amb aquestes dues cistelles ràpidament, en un 3 i no res, han creuat d'un costat a un altre, i ara el quadre que estava encapçalat per, doncs ja hem dit, per Marc Castillo o Berta Lomà, doncs s'està defensant. És el llançament ara del número 12 de Bèlgica, a punt d'entrar de Janni Jansen, aquest possiblement doncs sigui el seu germà, per la seva, no? En Javi potser ho sap. Són germans i millor que jo. una noia, la Sari Jansen, que no sé si és més gran, però són germans, són una molt bona família futbolística, diguem-ne, no? Ha sortit una bona saga, podríem dir, per part dels Jansen, per jugar i coincidir també en aquesta sub-23. És el número 18, Lars Mathisen, també un dels jugadors més coneguts d'aquesta selecció belga, de més perill, també podríem dir, i d'experiència, però recupera la pilota a Catalunya. Sona la gralla aquí al pavelló de la Vall d'Hebron. És Ivan Alberic amb Irene Figueroa, i fintava ara José Álvarez, intentant fer l'entrada, el llançament exterior, va bé cap a cistella, tocat malauradament, i això és falta del defensor. Per molt que es queixi, ha posat la mà pel darrere, defensant, però l'àrbitre ha assenyalat un arrestar, no ha assenyalat pas, free pass. És José Álvarez amb Míriam, lluny de la cistella, i ara l'àrbitre ensenya la falta de la número 8, de Chiara Diesen, i serà free pass. Encara que té llançat la José Álvarez amb Ivan Alberic, ara han fallat en aquesta combinació. Hi ha una miqueta de nervis, sembla, no?, per part del conjunt català. Sembla que tenen aquesta angoixa que saben que els belgues apretaran i que de moment, doncs, amb aquest inici de partit han d'estar també al mateix nivell i potser aquestes imprecisions, no?, al principi del partit. Doncs sí, imagino que sí. A veure, no deu ser fàcil estar al pavelló ple animant-te. Clar, això t'encoratja una mica, no?, a jugar, però suposo que també tenen aquest principi, aquest inici d'incertesa, de no saber si això sortirà bé, si no, que han de donar la cara, però bé, són molt bons i jo crec que anem 2-0 i a poc, i a veure si aconsegueixen apropar-se al marcador i donar-li guerra una mica a aquest conjunt belga. Podríem dir que és la pressió del debut, no? Aquí jugar a casa, estem acostumats també a jugar en l'estranger, en el que són els mundials, sempre a Holanda, Bèlgica, amb algun germ absolut, doncs, com és el cas de l'any passat a Xina o a Taiwan també, però jugar a casa també, debutar, fer-ho per primera vegada a casa és un plus, un hàndicap que a Catalunya, doncs, a veure com ho resol, no?, de pressió afegida. Aquesta free pass que no s'ha transformat per part de Bèlgica, ha recuperat bé en el rebot la pilota Berta Lomà, com sempre una de les seves característiques, molt viva, molt burri en aquestes accions, sempre molt valenta, recuperant totes aquestes pilotes que cauen, i ja juga Catalunya a la zona d'atac. És Míriam González obrint a la zona del mig, a la part de dalt, per Ivan Alberic. Ara en el costat, bona passada, el tir anava bé, s'ha escapat per un peu, ho ha salvat la pilota José, reclamen peus ara del jugador belga, l'àrbitre no ho ha considerat així, i el joc continua, ja és Bèlgica a la zona d'atac. Rellisca Jolien Hertogs, el refà, el llançament, el rebot poderós de Mathisen, el llançament des del darrere de la noia, i ara l'àrbitre assenyala falta favorable a Bèlgica, que crec que serà un restart. Treu Mathisen cap a dalt, en la zona de Jolien Hertogs, combinant amb el número 12, amb Janni Jansen, el germà. El llançament exterior queda curt, el rebot per Mathisen i el senyal han defensat. Bé aquí en Màgic, molt atent, en posar la mà i evitant aquest tir de prop de cistella, sota cistella del jugador belga. Juga Catalunya, bona entrada Míriam, i estan fent falta, però l'àrbitre assenyala falta en atac. Falta en atac de Míriam, jo crec que força rigorosa aquesta falta, que està ja en el filant l'entrada Míriam amb la posició pràcticament guanyada de la seva defensora, Javi? Bé, sí, des d'aquí, des de la nostra perspectiva, sí, bastant al límit aquesta falta en atac, jo veig, o sigui, bueno, ens ha semblat que l'havia superat, però bé, l'àrbitre és el que mana i mira, doncs,
coses a fer, i del possible anar del 2-1 al 3-0 i bé, a veure si ens va fer. Exacte. Això són coses que passen a l'esport sempre, en jocs d'equip. Una vegada tens l'opció possiblement de demanar un penal que et pot situar amb el 2-1 i la desgràcia de situar-te ja amb el 3-0, amb el 0-3 en contra. És Bèlgica movent la pilota exterior amb aquesta situació ara ja de 3-1 en atac. Ara ja amb el 2-2, amb en Michi rebot. Ja ho veuen, un jugador situat a sota de Cistella, l'altre com a assistent. I es diuen Michi, amb el jugador que està a prop de Cistella per intentar capturar la pilota i donar continuïtat al seu atac. És la posició de rebot. Juga Catalunya amb la posició de 4-0 en atac, no hi ha cap rebot ni cap mig. Ara ja és en José Álvarez, que estan fent defensa de rebot. José que arsuta en el mig, rep l'esfèrica, ve Míriam per facilitar aquest rebot a José. Aguanta l'esfèrica Míriam, la treu cap a Ivan, compta perquè queden 4 segons. Irene s'ha de llançar, Ivan que finta, li deixa Míriam, no se n'ha adonat. I serà fi de possessió i canvi de la mateixa. És Bèlgica qui mou la pilota en atac. A una Cistella estan de produir-se un altre cop al canvi de camps. Llançament exterior de la número 1, Niki Shildos. Ha tocat a Cistella, ha quedat un altre cop en el rebot afavorit de la seva companya. És Hertogs amb el llançament, molt bon llançament de Hertogs des de la mitja distància. I situa el 4-0 i aquest canvi de camp. Juga Marc Castillo. Amb Màgic. Aquesta és Olga Gandia, obrint cap a Berta. S'ha de mirar cap a Cistella. És Berta, finta, bé, l'entrada, se'n va Berta, és bona, l'entrada Berta i la Cistella de Catalunya. La primera Cistella catalana aconseguida per Berta Lomà. Aquesta jugadora de l'accessoria del Paradís. Si no erro, empatada amb Míriam González com a màxima anotadora del que va ser la primera divisió l'any passat, la primera divisió catalana. Llançament exterior des de molt lluny, ha assenyalat falta en atac el col·legiat als belgues. No recordo si va ser també la millor jugadora aquest any, Berta. Ara ho dubto, no sé si en Javi m'ho pot solucionar. Fa 2 anys sí, aquesta última temporada la jugadora va ser Tamara Vilanova, que va fer una final incommensurable, que va aportar moltíssim perquè Vilanova guanyés la seva lliga enfront a l'assessoria Vall Paradís. Però bé, Berta és una de les millors jugadores de Catalunya, sense cap mena de dubte, habitual en totes les seleccions, des de que juga a Corval, sub-16, sub-19, sub-21, sub-23 i absolutes, i titular en totes. Doncs correcte, era la Tamara Rodríguez, Gutiérrez, que com estigui a casa escoltant-nos, que no estigui aquí en el pavelló, estigui escoltant, ens haurà de dir que soc jo, doncs un record també per ella, s'està escoltant per l'streaming del Mundial. Molt bé, en José aquí ara guanyant la posició del seu defensor, havia anotat abans Bèlgica, i ara en José Álvarez, el nou jugador del Corval Club Barcelona, el club d'aquí de la ciutat, doncs que ha aconseguit el 5-2. Molt bé aquesta finta ara de Hertogs, ha estat molt ben defensada, però el llançament exterior se'n surt per al que és la corbata. Llançament amb el número 1 de Schilders, torna a caure el rebot una miqueta en fortuna cap a Bèlgica. És Jani Jansen buscant el tir exterior des de la cantonada pràcticament. Rebot, estem balant ara en defensa, ho ha fet en Màgic, que ha deixat, no ha posat el braç, ha dubtat, i aquest dubte és infal·lible pel jugador amb Lars Mathisen, que no ho ha perdonat i ha castigat amb una altra cistella. 6-2 en el marcador, les dues cistelles aconseguides per Berta Lomà, amb una entrada a cistella i amb una altra de José Álvarez amb un tir des de sota cistella, després de guanyar bé la posició al seu defensor. Ha estat a punt, sembla que sí, la perdrà, sí, ha trepitjat línia, i és possessió per la selecció catalana. A veure si amb el pas dels minuts Catalunya doncs supera aquesta pressió de l'inici,
aquests nervis inicials, però clar, també doncs amb aquest tipus d'accions, com a mínim serà difícil, volia dir, perquè com a mínim el que has d'intentar és de donar continuïtat a la possessió, agafar confiança i que aquesta pressió inicial, doncs, mica en mica, amb el pas dels minuts, doncs, es vagi disminuint. Doncs sí, també és una mica complicat perquè, a veure, els belgues, un equip molt bo, que pressiona molt, són molt grans i de fet ocupen molt camp, amb una passa ja només ja veuen el braç i no saps dubtes si donar aquest pas o no, i són els jugadors que són així grans i abarquen tant, és difícil perquè es fan dubtar molt i per això fa que tinguis aquestes imprecisions. Sí, hem comentat al principi del partit, un jugador, sobretot els nois o els homes, molta envergadura, és a dir, jugadors amb una planta pràcticament de 1,90 m i que es farà difícil, sobretot amb aquestes accions, com deia el Javi, que fa dubtar a l'hora de fer la passada. I bueno, Bèlgica que no perdona, s'estan escalfant en llançament de llarga distància i la bretxa ja són de 5 cistelles. I la senyala en penal per aquesta entrada, jo crec perquè ha anat una miqueta fora de joc, no? Volia entrar la Olga, ha sortit a defensar una miqueta cap endavant, a tapar la noia. Ja sabem que una de les regles d'aquest esport és que no es pot defensar amb sexes contraris. I la cistella de Marc Castillo des del punt de penal col·loca el 7-3. Aquest jugador del Montcada, dels millors jugadors catalans de la plantilla que presenten en Rosendo García. Digue'm, Javi, va. No, res, que el penal jo crec que ha sigut perquè quan el Marc Castillo ha anat dient d'agafar aquesta posició de mig, hi ha hagut el contacte, llavors a l'hora de fer el pas i impedir una mica fer aquest pas amb garanties a la noia que estava entrant sola, per tant, penal, ben assenyalat, i bé, ficat el Marc Castillo i 7-3 i a veure si s'anima a ser una miqueta. Hem de dir que aquí, a part de tenir a un jugador de Corval, també tenim un jugador que té experiència també com a àrbitre, per tant, amb aquest anàlisi pots fer pràcticament de Sergi Albert del Corval ara mateix en aquestes accions. Ara un altre cop penal favorable a Catalunya i sembla que l'encarregat de llançar-ho en aquest cas és Ivan Alberic, que el transforma. Doncs Catalunya que retalla distàncies en el marcador, es situa 7-4. Del 7-2 hem passat al 7-4 amb aquest parcial de 2-0 per Catalunya. És Bèlgica en atac, movent Jani Jansen, l'esfèrica amb Hertogs, combina amb la seva companya en el mig, l'entrada pràcticament ho ha fet sense pentinar-se pràcticament des de abans del punt de penal, i la cistella amb molta qualitat de Jani Jansen, que col·loca el 8-4. És Olga Gandia obrint, bona passada en diagonal cap a Marc Castillo, errat en el llançament, bon rebot de Màgic, movent amb Marc Castillo buscant també l'opció de llançament, busca darrere la cistella Berta, és molt lluny per buscar el llançament, la tira cap endavant, és bona opció per Olga, un llançament d'Olga, però ha estat a punt, però no ho ha aconseguit. Llàstima aquest llançament d'Olga, que havia tret bé l'opció de tir. Una bona, també un bon joc, el promissori també en el mig, passada cap endarrere, llançament pràcticament sense posició, se li escapa l'esfèrica a Nick Jansen, buscant en la posició de mig, ara el noi en Matischen, perdó, Jerry Hardis, ho intenta Bèlgica, ja saben que cada cop, cada llançament que toqui cistella es recarrega el que és la possessió de la mateixa. I ara una entrada després de que Míriam intentés tapar aquest mig, ha caigut, ha deixat sola a Steffi Van Uffelen i aconsegueix la seva primera cistella. Ara Catalunya no ha pogut, ha durat ben poc la possessió, l'ha recuperat ràpidament la selecció belga, aguantant l'esfèrica des del darrere. Shara Driesen rep en el mig la mateixa jugadora, obre cap en fora, el llançament exterior, toca en cistella, rebot poderós de Jerry Hardis, continua movent Bèlgica amb un ritme de pilota elevat i fent que això també dificulti als jugadors catalans la defensa, que arribi una miqueta tard. I ara la cistella exterior de Jerry Hardis. S'ha d'estar sobre, el que passa és que també
es mouen amb molta rapidesa, es situen molt ben col·locats en el mig, i això és una de les peculiaritats d'aquest esport, no? Que també el fa que enganxi, en el que un jugador quan defèn doncs, té aquest dubte de si està a sobre del jugador per defensar o deixar una miqueta de metres per tapar l'entrada del jugador, no? Doncs sí, en aquest esport diguem-ne que si ets defensor estàs venut, perquè... Quan ja tens mort ara mateix, perdona Javi, i ara continues a la teva explicació. Sí, tranquil. Bé, doncs això és molt complicat perquè, clar, sempre o tu ets molt més ràpid que l'altre, però mai podràs estar sempre a sobre. Llavors has de saber, doncs això, fer-te una mica de que t'intento anar a fer la xapa i a veure si amaga i rectifica una mica el tir, i juguen una mica amb això, però clar, és complicat també perquè els belgues són molt alts, i és el que hem dit, reben molt fàcil la bola, mouen molt bé i per tant sempre tenen opció de passe, opció de moviment i juguen a l'esquena de les defenses i per tant molt complicat pels catalans de fer-ne. Hem de valorar també que el grup B, el grup on està Catalunya, el tenim aquí jugat al davant i és un grup complicat. És a dir, per ser la vegada que Catalunya és la seu organitzadora d'aquest Mundial Sub-23, hem de dir que això que no puguin dir la gent, no? És que s'ho han muntat fàcil perquè puguin accedir a la següent fase, no? Però no. Estem veient aquí equips com Xina Taipei, Xina, que també és una selecció potser amb menys experiència que Xina Taipei, però també molt complicada, i Portugal, també un equip que pràcticament és del mateix nivell, no? Estem sempre amb aquest barem, podríem dir, amb altres seleccions com Alemanya també, també lluitant amb Catalunya, amb aquestes posicions sempre que otorguen doncs, del 4 cap al 8, podríem dir. I després, podríem dir una miqueta més, la ventafocs d'aquest grup de Sud-àfrica, que sí que serà, jo crec, un partit que on Catalunya es podrà exhibir davant la seva afició i per tant doncs, serà un bon dia per a aquells que es vulguin acostar aquí a la Vall d'Hebron a fer suport a la selecció. Avui és un dia doncs, bueno, per gaudir, perquè és una selecció top, ja hem dit, és de les dues seleccions més fortes juntament amb Holanda i per tant doncs, és d'aquests partits on Catalunya li serveix per aprendre, per gaudir d'aquest partit i també per fer gaudir els aficionats, a tots aquests que s'han acostat, que són bastants, ho hem de dir. No sé si per a la nostra transmissió potser no es veu clarament, però davant just nostre, el que és la tribuna principal, doncs està pràcticament està omplerta. Ha recuperat bé l'esfèrica Catalunya ara perquè en la pressió doncs, ha fet que el jugador trepitgés línia i ja ataca amb aquest quadre, ara mateix amb Ivan Alberic, amb el llançament, bon llançament d'Ivan, i quina gran cistella Ivan Alberic, el jugador Vilanova, que aconsegueix així situar els 10-5 en el marcador. Llançament des de fora de Hertogs, no toca cistella, per tant continuarà la posició, que ara mateix queden 12 segons, aguantant Hertogs, que es gira mirant cap a cistella, aguantant en el mig una miqueta cap a l'esquerra, llançament exterior boníssim de l'Asma Thyssen, que situa l'11-5 en el marcador. Ivan Alberic, que ja es situa com a màxim anotador de l'equip amb dues cistelles, l'anterior l'havia fet des del punt de penal. També han anotat doncs, Bert Alomà, José Álvarez i si no erro també en Marc Castillo. És en Jari Hardis. Bona, està totalment sol ara mateix. Hardis havia rebut de la seva companya, l'àrbitre, que diu que José Ampes pa darrere per recuperar aquesta esfèrica. I serà free pass. No, restart. Serà restart. Jo ara una miqueta despistat. Pensava que l'àrbitre just en el moment de xiular doncs havia assenyalat aquesta infracció des del punt de penal. Llançament des del darrere, no hi va Cistella. Agafa el rebot Hardis. La deixa en curt per la seva companya, llançament des de mitja alçada. I és que estem veient, no, Javi? Sembla com que els hi falti una miqueta, potser hi ha massa respecte, no? Falta una miqueta d'agressivitat, podríem dir, en el que és a la zona defensiva, no? Una miqueta està més a sobre, perquè estem deixant llançar amb força facilitat els jugadors belgues. Bé, sí, pot ser, però és el que em dèiem abans. Els belgues mouen la pilota molt ràpid, juguen a la teva esquena i arriba un punt que no saps ja ben bé on està el teu defensor, on està la pilota. És molt difícil controlar els dos aspectes del joc, que és el teu defensor, perquè és defensa individual, i sabem on es situa la pilota. Si juguen a la teva esquena
arriba un moment on és molt complicat i per tant això i suposo que una mica aquesta pressió i tal, i no voler cometre una errada de més de que... El ritme també és molt elevat, no? El ritme que Bèlgica, que és això, que mou la pilota molt ràpid i és molt complicat de pensar. Molta precisió també, les seves passades, no? O sigui, sempre són... li cauen a les mans, no? O sigui, no hi ha aquesta, podríem dir, tanta precisió com altres seleccions, no? O sigui, sempre amb bones passades per buscar el llançament ràpid, com en aquest cas, no? Una passada des de dalt pràcticament del quadre cap endarrere i li cau pràcticament per fer el llançament, en aquest cas a Shara Driessen, que des del darrere doncs, no ha fallat i ja situa el 13-5 en el marcador. Es distancia, semblava que Catalunya s'estava apropant, ha estat a 3 cistelles amb el 7-4, ara també a 5 amb el 10-5, però ara sembla que ja Bèlgica està posant una miqueta a la directa i ja situa aquestes 8 cistelles d'avantatge. Bona moviment ara Ivan Alberic, llançament a punt d'entrar, ha tocat per darrere la cistella, ha recuperat l'esfèrica de Catalunya, ara s'ha precipitat Ivan perquè volia fer la passada en curt a Míriam, ha dubtat i després ja quan volia fer la passada al rebot doncs aquest no estava situat allà i ja es perd l'esfèrica. Recupera Bèlgica, situat en el mig, en la posició de mig. Jolien Hertogs ha tocat bé en la defensa de l'esfèrica Catalunya, recupera no obstant la selecció belga. Llançament exterior boníssim de Nicky Childers. Ja són 14 les cistelles de Bèlgica. Jugant Irene Figueroa, la jugadora de Castellbisbal, amb Míriam González, amb aquest número 6 que buscava la passada cap a l'esquerra del seu atac amb Ivan Alberic. L'àrbitre assenyala restart, falta, bona passada i bona cistella amb José, que havia guanyat molt bé la posició en el seu rebot. I quin gran moviment pretén de ganxo per sota la cistella, per sota pel costat, volíem dir, però sota de la cistella, ha sortit a sota la cistella i que molt bé, pràcticament des de sota, amb aquesta cistella de qualitat d'en José Álvarez, que fa la seva segona cistella. Uf, el llançament ara pràcticament des de la línia de banda, que s'ha sortit per ben poc, i ara Shara Driessen, aquests ja s'estan escalfant el canell, i els llançaments exteriors pràcticament són tots, estan pujant en el seu percentatge d'encert. És verd a l'humà. Llançament des de fora, no toca cistella, rep Màgic, pot ser bona, i que cistella Màgic, el jugador barceloní, que aconsegueix la 7a cistella al seu equip. Important per la seva confiança també en Màgic, aquesta cistella. Un jugador que també ho intenta molt des d'aquesta posició, sempre quan rep, molt atent, i jo crec que li donarà confiança, ara una miqueta de desconcert en aquesta pilota dividida, i finalment, ja ho hem dit, Berta se l'ha pogut endur, molt viva en aquestes accions sempre. Bona passada en la diagonal cap a Irene, buscava al mig Irene, el llançament exterior d'Ivan, la pot recuperar finalment José, això semblava flipàs, el llançament de José exterior boníssim, ha estat a punt d'entrar, i el rebot per Bèlgica. Semblava aquí que havia ficat una miqueta per darrere la mà, una miqueta tard el jugador belga. L'àrbitre podia haver assenyalat free pass si ho hagués considerat, ha deixat continuar el joc i ja mou la pilota a la zona d'atac Bèlgica, i ara sí que ho fa. Ha arribat Berta una miqueta també a destemps, i totes aquestes accions faltes que hi hagin contacte a prop de cistella, en aquest cas doncs assenyalen amb aquest tipus d'infracció, perquè és com si tallés una acció que pogués fer una entrada, no? O un tir a prop de cistella, per tant assenyalen amb aquesta falta diferent que permet fer un llançament cap a la cistella rival. Doncs sí, hi ha 3 tipus de falta, no? Diguem una falta, un contacte mínim, que és el restart que anomenem, que és una falta que és de reinici del mateix lloc on s'ha fet la falta, i l'altra falta, això, bé, no ens regalaran res avui. L'altra falta, que és la free pass, que ja hem vist, que sí que és com una falta que ve prèvia a una possible acció clara, i si és una acció clara i una falta és el penal, que és aquest llançament de 2,5 metres de cistella, que està així a mig cullereta, no? I és molt fàcil d'encistellar. Una altra cistella, que és el que hem dit, no? Una miqueta més de... Sembla que estem una miqueta cohibits, no? Davant d'aquesta gran selecció,
I en defensa, doncs, amb aquesta acció, per exemple, el Gandia ha estat sorpresa per al mig, que s'ha girat i pràcticament no tenia ni el braç aixecat per defensar aquesta acció. I no hem de baixar els braços, perquè aquesta gent ja veiem que té un encert amb el pas dels minuts, que pràcticament no toquen ni cistella, entra la pilota en el que és neta. I tenen jugadors, ja ho hem dit, com Matises, com els germans Jansen, que són molt bons, que tenen molta qualitat en el llançament exterior, però també ho estem veient en les noies, que també estan pràcticament al mateix nivell que els nois, fent també moltes cistelles pel seu equip. Llançament de Marc Castillo, seria bo també que Marc Castillo que està una miqueta fora de joc en el partit, seria bo, que és un jugador que té molt de talent, molta qualitat en el llançament, que entrés en el joc i que s'animés a provar llançament. El que passa que també té un defensa davant, doncs, com és en Matises, que li posa molt difícil. Llançament ara d'en Marc, que no ha tocat cistella, m'ha agafat a mi aquí que no el veia bé, i recupera ja la possessió Bèlgica, movent l'esfèrica cap en fora, del mig cap en fora, venint des de darrere, agafant aquest mig. Ara una miqueta una frivolité. Ara l'àrbitre, com em diu el Javi, no ens regala res avui, Mira que estem jugant a casa, Volem fer una miqueta de pressió més, no? La gent, estem una miqueta ensupida perquè anem ja amb aquestes 10 cistelles de desavantatge, amb aquest 17-7, però a veure si s'engresca una miqueta la gent, ja està al costat de la selecció, com a mínim que els àrbitres també notin una miqueta la pressió de que s'està jugant aquí a casa al Mundial, i que tot i jugar contra Bèlgica, doncs, que ens puguin com a mínim donar aquestes facilitats amb aquestes accions una miqueta més compromeses. Ara l'assistent ja assenyala el col·legiat principal que Olga s'ha fet una miqueta l'embolic, li ha ensenyat passes, i per tant serà possessió ja pel conjunt de Flandes. El llançament d'exterior, que no toca cistella, en aquest cas de Nick Jansen, un altre cop ho prova i ara l'ha fallat, però aquesta casoleta, aquesta no, amb el canell molt calent ja els jugadors exteriors, els jugadors que tenen el tir exterior, com és el cas de Nick Jansen, i en l'altre quadre defensant també d'en Matisens. Ha recuperat l'esfèrica Bèlgica, perquè a Catalunya doncs ara és una miqueta capcota, no? Perquè està veient ja que Bèlgica està ja amb aquesta dinàmica, amb aquesta pisonadora ja de ritme, ritme constant, de fer cistelles amb un ritme elevat de joc, i ja són 19 les cistelles que té Bèlgica en el seu haver. L'àrbitre ha aturat el joc, es dirigeix cap a la taula, no sabem per quin motiu ha estat, però bueno, el Catalunya ja pel tema del shot clock. Hem ajudat aquí en Javi, que jo estava pendent de l'esfèrica, doncs per això tenim aquí un senyor també jugador i també col·legiat. Està en tot, en Javi, està en tot. És un plaer tenir-lo aquí de comentarista amb nosaltres. És Bèlgica en la zona de mig, aquí dins del que és just al sobre del punt de penal. Ara bé, Màgic en el rebot, anticipant-se en aquesta esfèrica, però clar, si després en José es precipita des d'una zona llunyana i perdem l'esfèrica, doncs ens dificultarà també a la nostra selecció que li pugui agafar una miqueta de confiança en el partit. Falta una miqueta de tranquil·litat, d'ordre, veus, ara amb el llançament ja, perquè tot just acaba de finalitzar aquesta primera meitat, possiblement també degut per aquest motiu era aquesta ànsia a buscar ja la passada cap endarrere per buscar el llançament, i en José ho ha fet una miqueta des de pràcticament al mig camp per intentar col·locar una cistelleta més en el marcador. No ha estat així, el marcador que es situa en aquest descans amb el 19-7 favorable al conjunt belga. Nosaltres tornem quan tot just comenci aquesta segona meitat aquí en 10 minuts aquí al pavelló de la Vall d'Hebron, en aquest partit, amb aquest interessantíssim i amb aquest apassionant Catalunya-Bèlgica.
Doncs ja som aquí, des de Vall d'Hebron, on ha estat a punt ja de començar aquesta segona meitat, ho fan just en aquest moment, amb el resultat que hem deixat al descans de 19-7 favorable a Bèlgica. Mou ja la pilota al conjunt rival de la selecció catalana,
Matisen buscava la passada al mig, l'ha perdut i l'ha recuperat bé, molt atent. Ara sí, la defensa catalana aquest inici de la segona. És José Álvarez, buen pilota lateral cap a Irene Figueroa, amb Ivan Alberic. Ivan, bona passada cap a Irene, que no ha pogut rebre en condicions. Mou amb Míriam, pintava amb el tir Ivan, se'n surt cap enfora, el tir exterior és de molt lluny. L'ha rebut José, perquè no hi ha tocat cistella, però li ha anat defensat en el llançament que ha fet en José, des de darrere de la mateixa. No hem comentat, Javi, a la primera meitat, però què et sembla la decisió de Rosendo García amb aquests dos quadres per jugar contra la selecció belga? És a dir, t'esperaves alguna sorpresa? T'esperaves quelcom, potser algun jugador o jugadora que hagués entrat en el 8 inicial de Catalunya, o ho veus tot correcte? No, doncs bé, l'aposta és una aposta correcta, sobretot amb bastant alçada pel que fa als nois, i bé, crec que és una aposta lògica, no? Perquè l'alçada que presenten els jugadors de Bèlgica, doncs és important tenir nois com l'Ivan, el José o el Màgic, que puguin controlar aquesta posició de rebot, com ara ho ha fet en Màgic, que tinguin una mica més de corpulència, no com altres jugadors que són atacants i molt bons, com el Cristian, el Pedro o el Parrón, l'Albert Parrón, que són jugadors molt bons, però no tenen tanta envergadura com aquests tres que ja hem dit abans. Doncs molt bé, Javi, les seves paraules i apreciacions d'aquest 8 inicial de Rosendo García, que no hem dit que està acompanyat també per en David Guzmán, també un experimentat jugador des de fa molts anys ja de Corval, i també amb la Marta Flores, team manager, que també ho ha deixat fa poc també, de ser jugadora en actiu, que ha militat durant molts anys el que és el Corval Club Vacarisses. I ara el llançament des del darrere, pràcticament a la línia de banda del que és el límit del camp, Jani Jansen, que no fallen. Si els hi deixes mig metre o menys, tenen un tir exquisit els jugadors belgues. Ara ha caigut i l'àrbitre assenyala free pass a Irene Figueroa, que semblava que havia una miqueta ensopegat també amb la defensora, i per tant l'àrbitre, al girar-se, al voler buscar l'acció cap a cistella. Hi ha canvi per Catalunya, marxa Míriam González, que no ha estat encertant el dia d'avui, com a mínim en aquest partit, i entra Mireia Figuera, que és jugador també del Corval Club Barcelona, que per cert, ho hem de dir que és el club que més jugadors aporta a la selecció en aquesta selecció, un total de 5 jugadors, no, Javi, és correcte? Doncs sí, a la Mireia, que acaba d'entrar, el José Álvarez, que és el nou fitxatge d'aquest any del Corval Club Barcelona, Màgic, que és el número 14, que veiem en imatges, i està a la banqueta l'Anna Gil i l'Aitor Huet, tots 5 jugadors del Corval Club Barcelona. Doncs free pass ara en contra de la selecció catalana, en aquest intent d'entrada per part de la jugadora belga. I free pass que intenta transformar la Jani Janssens, no ho aconsegueix. Rebot, no obstant, per Herzog. Torna a ser rebot per Bèlgica. Aquesta alçada, amb aquesta envergadura de braços que té les Matises. El llançament exterior no s'ha quedat curta, no hem de badar. Ha rectificat bé Màgic, ha respost bé, ha recuperat aquesta esfèrica, ja és Catalunya en zona d'atac. Amb Ivan Alberic, amb aquest quadre, que hi sona Ivan Alberic, Irene Figueroa, que és qui té la pilota, José Álvarez, i ara la Mireia Figuera, que acaba d'entrar tot just substituint a Míriam González. Falta favorable a Catalunya, serà restart. És Irene amb l'esfèrica, aguantant la zona de mig ja, situada, col·locada. José, que intenta entrar i l'han defensat. Es veia venir perquè són molt forts els belgues. Ha intentat buscar també el contacte per un altre cop guanyar la posició entorn a cistella, que el defensor et quedi per costat o pel darrere. No ha pogut amb el seu defensor, i ara la contra ràpida, molt ràpida, de Bèlgica, que aconsegueix una altra cistella.
situa ja el 21-7, hi haurà doble canvi per Catalunya, marxa amb el 15 i amb el 10 José Álvarez i Marc Castillo i entren en el seu lloc aquest jugador més menut, és en Pedro López i amb Albert Parrón, jugador que ha fitxat aquest any pel Corbal Club Castellbisbal, provinent també del Corbal Club Barcelona. Jugat sempre al Corbal Club Barcelona, aquest any doncs marxa cap a la localitat del Vallès. Moviment de pilota ràpid, en el mig Driesen, ara des del darrere amb el llançament Steffi Van Uffelen amb el número 9. Hardy s'obrint la pilota, llançament des de la banda pràcticament, toca cistella, se'n surt cap a l'altre cantó i aquí està molt aguait Ivan Alberic. Ja ha pogut passar la pilota a la defensa de l'atac, ja la té Olga Gandia amb Berta Lomà, movent la pilota per Albert Parrón, un jugador, Javi Parrón, d'unes característiques que pot ser desequilibrant, no? És molt elèctric, un jugador molt explosiu, que té aquests canvis de ritme que poden sorprendre els jugadors potser amb tanta envergadura o tant de pes, no? Com són els dos jugadors belgues que tenen en aquest quadre. Doncs sí, és una altra aposta, no? Diferent, no traiem una mica d'altura i de pes, però han entrat tant l'Albert Parrón com el Pedro, que són dos jugadors molt ràpids i amb un canvi de ritme impressionant que poden ajudar. Bon defensat ara la Mireia Figuera. Sí, molt bon defensat, queden també 7 segons. Només resten 7 segons i ha estat molt bé Catalunya en aquesta acció defensiva, com deia Javi, molt atenta a la Mireia. Llançament exterior queda curt, puntejat una miqueta pel jugador belga. Albert, que tira des del darrere, està una miqueta en posició lliure de marca, podríem dir. Se li ha quedat una miqueta curta. Berta aguantant l'esfèrica, buscant Albert. Ha caigut el jugador sobre la Berta, podria haver assenyalat quelcom l'àrbitre, deixa continuar. És en Màgic, que ha provat el llançament, no l'ha aconseguit. Bona diagonal, la passada que ha dubtat una miqueta Olga i s'acaba perdent pel que és línia de fons. Juga ja el Bèlgica a la zona d'atac. Estem en el... Bueno, queden 23 minuts en aquesta segona meitat. Ja guanya, de moment dominen el marcador, Bèlgica 21-7. Pedro ara que no s'ha pogut endur aquesta esfèrica, per molt que hi saltés, i finalment doncs els belgues no et perdonen. Quan hi ha un petit desajust i es queden una miqueta com lliure de marques, aquests no acostumen a fallar, no acostumen a perdonar i et posen una cistella més a sobre. És Albert amb Berta, buscant el llançament, la rep Màgic, se li queda curt. Faltat aquí és una miqueta Màgic de donar l'empenta una miqueta cap endavant, s'ha deixat caure una miqueta cap endarrere, el llançament doncs se li queda curt. És Bèlgica obrint l'esfèrica en el mig, agafant-lo Xera Driesen, molt mòbil aquesta jugada i molt hàbil, com podem presenciar. La pilota cau al darrere, la recupera la mateixa jugadora, obrint cap enfora per Nick Janssens, buscant el llançament, finta, la passada cap al mig, molt bé Mireia en la defensa, li finta un altre cop Janssens a Pedro cau en el parany i el belga que ho té tot fàcil per només fer el que és una entrada molt semblant al que podem veure com es llencen els penals en aquest esport, no? El llançament de penals sempre com si fos una espècie de cullera, no? Traient la pilota des de baix cap a dalt, i amb aquest gest que ha fet el jugador ara mateix en aquesta darrera cistella belga és com també, ja ho puc també presenciar la primera meitat, és com aquests que estan aquí seguint a l'streaming, doncs com es llencen des del punt de penal des de 2 metres i mig. Sí, bé, la idea de la tècnica des del penal és a deixar els dos braços ben amunt i deixar la pilota el més amunt possible per donar el mínim recorregut a la pilota per apropar-la a la cistella al màxim i llavors fer una cistella fàcil. És com una safata però a dues mans i molt controlada i bé, un altre tir molt bo de número 6 de Bèlgica. Segueixen el seu ritme, segueixen el seu, ara sí que hi ha doble substitució, una del número 12, se'n va Jani Janssen, ha entrat amb el número 13 Denis de Boller, i per Catalunya també hi ha canvi, m'indica Javi, sembla que ha marxat Olga Gandia,
i l'ha substituït la Laia Rosa, jugadora de l'assessoria Vallparadís. Llançament d'Ivan Alberic, se li queda estat a punt, semblava que havia tocat el punt de que és la cistella, semblava que aniria cap endarrere la pilota, però ha tingut mala sort aquí a Catalunya per aconseguir aquesta, que seria la 8ª cistella. Continua intentant Bèlgica amb aquest ritme, amb aquest moviment de pilota constant, sense cap tipus de pausa. I bé ara Catalunya recuperant aquesta pilota en defensa. Juga en atac Pedro, amb Ivan Alberic, aquest amb Mireia Figuera. Mireia deixa per Ivan, aquest es pensa, busca millor opció. Podria haver buscat el llançament aquí Mireia, s'ha aturat, busca la millor opció. Bona entrada Ivan, això ha de ser cistella, i sí, cistella a Catalunya, que aconsegueix ja la 8ª, i Ivan que es perfila com del màxim anotador de la selecció. Si no errem amb la seva 3ª cistella en el partit. Llançament exterior ara de Bèlgica per part de Steffi Van Uffelen. No ha tocat el plàstic groc, i ara sí que el llançament des de molt lluny. Res ha pogut fer en Pedro. De Nick Janssens, que aquest ja porta unes quantes, Jo ja he perdut el compte de les cistelles que porta ja Nick Janssens, perquè també entre ell i el seu germà, doncs Déu-n'hi-do les cistelles, ja ho hem comentat, que són molt perillosos, igual que el número 18 de Bèlgica. Ara frit pas favorable a Catalunya, amb aquest intent de passada cap al mig. Hi ha hagut una miqueta de toc entre mans. A Berta Quintamala, molt bé, situant-se davant de la seva defensora, i la cistella de Berta Lomà. Aquesta és una jugadora que treu petroli de totes aquestes opcions, està sempre molt a la guai de quina és la millor col·locació per tal de sorprendre la seva defensora. I sens dubte, com ja ha comentat el Javi i abans en la primera meitat, és una de les jugadores puntals de la nostra selecció. I ara una miqueta de dubte entre Màgic i Albert, però és que aquests, ho tornem a insistir, és a dir, tenen una qualitat en el tir molt elevada, i a la que reben còmodes, doncs tenen molt bona mà i t'aconsegueixen cistelles de no-res. 25-9 aquí a la Vall d'Hebron. Tornem a insistir, estem davant d'una selecció que doncs pràcticament emulant de sempre arriben a les finals de tots els mundials, tant sigui sub-23, tant sigui sub-16, i ara penal, que ha tret molt bé el Pedro, que també és un jugador molt hàbil, molt petitó, un ratolinet, en Pedro, que sempre té aquestes opcions a sota de cistella. Exacte, fica per darrere, i ara Ivan, malauradament, s'ha fallat amb el seu llançament. Una mica, que ho ha notat, només treure la pilota de les mans, que ja s'havia passat de força, no l'havia tret bé. S'han d'animar els jugadors de Catalunya. S'ha de jugar sense pressió i fer-ho el màxim de bé possible per que els aficionats que són aquí a la Vall d'Hebron, que s'han acostat, doncs marxin contents cap a casa, donant la millor imatge possible. Una altra cistella de Bèlgica, ja s'enfilen i sumen 27. Però no obstant, tornem a insistir, jo crec que Catalunya ha fet el seu partit, no s'ha de deixar contagiar, per exemple, de l'eficàcia dels belgues, i intentar, de la manera millor possible, donar la cara al mateix, i continuant intentant fer un bon ritme de joc, no baixar els braços, i segur que si Catalunya dona cara al partit i dona un ritme una miqueta més alegre, arribaran opcions clares de cistella. Com en aquest cas intentava Berta, que semblava que arribaria al mig i podria fer l'entrada, però ha estat rapidíssim i anticipant-se per darrere Màgic, el defensor belga. Jari Hardis buscant l'opció de tir, una passada una miqueta en filigrana, i el llançament exquisit des de fora. També un jugador que porta ja unes quantes cistelles. Hem perdut ja el compte pràcticament dels jugadors de Bèlgica, perquè a primera meitat no hem pogut anotar-les, però entre aquests jugadors que són de la línia exterior ja en porten per aproximadament unes 4 o 5 cistelles. És Màgic, que ha dubtat ara en fer el llançament, ha obert cap a Berta, se li esmuny la pilota a les mans, però ha quedat amb un segon, És a dir, que era o tir o hagués sonat el claxon del clock shot.
Juga Bèlgica des del mig, obrint cap en fora, és Janssens. Llançament exterior de la número 9. Es queixen de falta l'àrbitre que deixa continuar el joc, tot i que havia tocat en els peus de la jugadora belga. Els jugadors catalans s'han quedat aturats en aquesta jugada i Bèlgica que no et perdona. Ja hem comentat també al principi del partit que Bèlgica, tot i ser un mundial de sots 23, hi ha molts jugadors, o hi ha jugadors de Bèlgica que tenen una experiència ja en les millors lligues d'aquest esport i sobretot tenen molta experiència, com dèiem abans, de molts campionats, no? Sobre seus, de sot 16, sot 19, sot 21 inclús, i clar, són moltes experiències i són jugadors de moltíssima qualitat, de classe, podríem dir, mundial, no? Doncs sí, són jugadors que podrien fer un gran paper, per exemple, en un mundial absolut i cada segons, perquè tornem a dir, Holanda crec que està un pas per sobre, però jo crec que a Catalunya el que no s'esperava és que avui tinguessin aquest encert i sobretot al principi, quan s'han vist superats, doncs ells sé que venien amb la il·lusió de fer un bon paper i de per què no donar la sorpresa, no? Amb una potència com Bèlgica, però un cop els hi ha passat per sobre d'aquesta manera, clar, suposo que refer-se també a la pista costa una mica, no? Doncs sí, també hem comentat que al principi del partit se'ls veia una miqueta potser neguitosos, no?, per aquest debut davant la seva afició, amb una selecció molt superior a la nostra, i potser quan s'han relaxat també han vist que Bèlgica ha imprès el seu ritme constant de cistella, i això ha fet enfonsar-se una miqueta a l'equip català, però que esperem que en els minuts que queden, que són 14, quan hi ha temps mort, demanat crec per Rosendo García, per el seleccionador català, doncs comentem això, queden 14 minuts de partit, esperem que en aquest quart d'hora aproximadament que queda el partit, doncs Catalunya, amb aquest temps mort també demanat per Rosendo, pugui capgirar una miqueta la situació, pugui donar una altra imatge. Jo crec que el Rosendo segurament que els dirà això, de donar-li una miqueta de tranquil·litat, de dir que, bueno, que els jugadors s'engresquin una miqueta, que intentin jugar per l'afició, que intentin jugar per si mateixos, intentar aconseguir el màxim d'opcions clares de cistella, i per què no, jo crec que si ho fan, arribaran les cistelles per Catalunya. Doncs sí, a veure si com a mínim guanyem aquest últim quart d'hora, no? Estem a 20, doncs a veure si acabem a 15 i no sé, maquillem una mica, no, el resultat, però bé, l'important és que aquest partit evidentment ja no es remuntarà, però bé, que agafin bones sensacions i un bon rodatge i que els serveixi de cara a demà, que tenen un altre partit molt important. No? Bona acció ara, la free pass, llàstima el llançament de Mireia, que estava desmarcada per buscar el llançament una miqueta lluny potser, però era una bona opció. Han sorprès a la defensa bèlgica amb aquesta free pass. És Mireia buscant a Pedro, que busca sempre l'entrada manant penal, el llançament exterior d'Ivan i falta de Pedro, crec que per empantar una miqueta el seu defensor, i també estava sota la cistella, que ja sabem que una de les possiblement faltes és que si t'agafes no pots tocar, no pots moure cistella, tampoc pots sostenir-la, no pots xocar amb el que és el pal de la cistella, i bueno, una miqueta l'àrbitre aquí ho tenia fàcil per xiular, falta en contra de Catalunya. És Pedro amb Ivan Alberic a la part de dalt, ja situat Pedro en zona de rebot. Ara surt, hi ha canvis, però ha recuperat la pilota Bèlgica en un 3 i no res. Ara tot i així l'ha perdut, no s'han entès els jugadors en atac en els moviments, i ha recuperat Bert a l'esfèrica. Ja és Catalunya movent a la zona d'atac. Mireia, queden 18 segons. Pedro molt lluny de la cistella, busca el llançament Ivan, no hi va, la cau Mireia, molt bé Mireia amb aquesta finta de la cistella, Mireia, molt bé Mireia, amb una acció típica d'aquesta jugadora que finta sota la cistella i fa una entrada de molta qualitat. S'estrena Mireia en aquest mundial, la jugadora d'aquí de Barcelona, que també rep el recolz de la seva afició, dels seus amics aquí a la Vall d'Hebron, també de la gent d'aquí de Barcelona. És Bèlgica en la posició d'atac, llançament boníssim de Jorien Hertogs, que està mostrant que té bona mà aquesta jugadora número 6, a part de donar moltes assistències per als seus companys.
doncs també està demostrant que té molt bon tir exterior. Ara s'ha anticipat des del darrere, ha vist que Berta buscava la passada cap a Laia Rosa, ha sortit el jugador de rebot, que estava en Màgic, per anticipar-se en aquest mig, que volia agafar la jugadora d'assessoria Vallparadís. Ara l'àrbitre assenyala falta d'Irene i assenyala free pass. Opció perquè Bèlgica pugui anotar, se l'ha quedat endarrere i ara la passada cap a ningú i recupera l'esfèrica Catalunya, que està per darrere en el marcador 30-10. La diferència, la veritat és que, com ho comentava abans, minuts abans en Javi, la veritat és que avui l'encert de Bèlgica està sent molt alt, el percentatge d'encert en els seus tirs està sent molt elevat i res ha pogut fer la defensa catalana per intentar contrarrestar-ho. El llançament d'Albert que no hi va, era una bona opció perquè s'havia desmarcat bé, però Catalunya tot el contrari que Bèlgica en el partit d'avui. I ara doncs el número 19 que ha entrat ara mateix, en Jeff Van Pelt, doncs li ha tret la posició a l'Ivan i ho ha tingut molt fàcil per sota Cistella per anotar. Recupera l'esfèrica de seguida Bèlgica, també ha fet un canvi a la zona de defensa. Juga en atac Bèlgica, és Jeff Van Pelt aguantant la posició de rebot donant aquesta volta que el que afavoreix és que el jugador que agafa el rebot i es situa en posició de mig pugui associar-se amb una noia, donar aquesta volta per davant i col·locar-se ja en mig i rebot en el seu haver, en la seva possessió. Llançament des de fora, boníssim també de Steffi Van Huffelen, i aquesta botzina és canvi per part de Bèlgica. Marxa la jugadora que acaba d'anotar i entra amb el número 5 Karen Van Camp. Que sembla una falta, l'àrbitre l'ha assenyalat sobre Irene Figueroa. Juga Irene amb Mireia, rotant en 4-0 ara Catalunya. Mireia que amagaven col·locar-se en posició de rebot, és Ivan obrint a la banda cap a Pedro. Mireia que rep en el mig, obre cap a Ivan sense rebot, i quan no hi ha rebot amb aquesta gent, doncs o la fiques o possessió pel conjunt rival. 32-10, doncs 33, perquè Matisen continua la seva, com es diu col·loquialment, el seu sol de guitarra, i continuen cistellant fàcilment. I bueno, queden només 9 minuts. Ara sí, l'Ivan ha aconseguit cistella per Catalunya. A veure si això espera una miqueta els aficionats, que estan una miqueta freds, amb aquesta, podem dir, avalanxa de cistelles que està rebent Catalunya del conjunt belga. Allà és una miqueta seriós també, veiem des d'aquí de Rosendo García que potser està preocupat per aquesta manca d'intensitat en la zona defensiva i que està permetent sobretot moltes cistelles dels belgues, que moltes són de mèrits d'ells, però també d'algunes que són de mèrits possiblement de la defensa, perquè estem deixant encistellar amb molta facilitat, no? Doncs sí, a veure, també és complicat mantenir la concentració en un partit ja temps perdut, no, diguem-ne, però bé, clar, si vols poder competir amb gent com aquesta, el que has d'aconseguir és que només facin tirs llunyans, pressionats, i no aconseguir tantes entrades, tants tirs propers, tants tirs de darrere, però ja ho hem dit, és una tasca molt difícil perquè juguen molt bé, s'associen molt bé per darrere la cistella i bé, ja ho veieu, passos molt ràpids i troben la persona que està desmarcada. S'entenen molt bé també, s'entenen a la perfecció i vaja, doncs, però per exemple veus Catalunya també possiblement està una miqueta ara, no grogui, però estem una miqueta com desubicats, no? Falta una miqueta de decisió, d'una miqueta d'ordre, també degut per aquest fet d'encaixar també moltes cistelles i veure la decepció de que Bèlgica està sent molt encertada en el dia d'avui. També jo crec que Bèlgica ha sortit molt concentrada perquè sap també que el primer partit és molt important, no dormir-se,
treure'n ja 3 punts, i no dormir-se també amb la que és l'amfitriona del Mundial, no? Que també sortiria molt motivada, i jo crec que això ha fet que Bèlgica avui no estigui per romanços. Movent ja la pilota en atac al conjunt belga, llançament exterior, no hi toca Cistella, el rebot però és davant Pelt, recupera la pilota del jugador i aquí ho veieu, recupera, queda enmig, fa la volta, troba un altre cop la posició de rebot, mig aconseguit per Xera Driesen, el llançament exterior no entra, una altra opció, sobretot en jugades d'aquest tipus, ja no dic d'agafar els rebots, però sobretot en aquestes jugades, de segones jugades, de llançaments que potser no toquen Cistella i que per falta d'estar una miqueta potser més viu, més agressiu en el que és el partit, doncs estan facilitant que les jugadores estiguin més vives i puguin recuperar aquestes pilotes que potser doncs no toquen a Cistella, que podíem recuperar nosaltres la possessió i no està sent així. Juga Bèlgica, aguantant l'esfèrica Karen Van Camp, rep per llançar pel costat i ho aconsegueix la Cistella. Et finten, perquè és que la veritat que ho estem veient, el nivell, el ritme és molt alt i moltes vegades que tampoc sabem nosaltres que aquesta jugada faci aquest moviment, no? Imagina't nosaltres que estem aquí a dalt retransmetent el partit i et sorprenen potser el moviment que ha fet la noia, imaginin-se jugadors de la colla. Com ve en Pedro, que mostra les seves virtuts, que és el llançament també d'en fora, si li deixen distància és un jugador que té molt bon tir. Hi ha canvi ràpid per Catalunya, a veure si en aquests prop de 5 minutets que queden, doncs Catalunya pot, com a mínim, maquillar una miqueta el resultat i intentar anar-se'n amb un bon sabor de boca. Aquí podia haver xifrat distància l'àrbitre en el servei des de la fora, saben que ha d'estar amb 1,5 metres de distància quan es treu de la línia de banda. 2,5? 2,5. Doncs millor m'ho posa el Javi, perquè la veritat que aquí ha fiat molt prim l'àrbitre, bon rebot de Berta. No han regalat res, Bueno, esperem que en els partits decisius que tenim, no, per endavant, esperem que els col·legiats doncs es puguin estar també donar un cop de mà en situacions potser més propers en el marcador, no? De situacions que ens poden beneficiar per guanyar un partit. És Pedro, llançament exterior, que ja està escalfant la Cistella. Això ara reclama falta, Ivan, jo crec que hi ha falta aquí, era penal, perquè Ivan ja estava per davant pràcticament del seu defensor, havia connectat o havia tocat amb el braç del seu defensor, però l'àrbitre, com diu el Javi, no regala res. I ara, al revés, l'Albert havia recuperat aquesta esfèrica i assenyala free pass. Amb el llançament Denis de Bogadaer. El falla i recupera el pilota Albert Parrón. En atac ja Catalunya, Ivan Alberic. Ai, quina llàstima aquesta passada buscant a Irene, era molt bona la intenció, es podia haver quedat sola Irene per endinsar-se cap a Cistella, però ha recuperat l'esfèrica Bèlgica. Estem ja en el minut 56 de maig, ja saben que són 30 minuts per partit, per meitat, i estem ja en aquest minut 56, queden 4 pel final. De moment Catalunya per darrere en el marcador, ho ha estat pràcticament en tot el partit, crec, que ha dominat Bèlgica des del principi. Ens hem aproximat en la primera meitat amb 7-4, hem estat també a 10-5, i ara sí que l'àrbitre assenyala penal. Ha fet molt bé Irene entrant a Cistella, que jo crec que li ha faltat un xic de confiança en aquest partit, és una jugadora que entra molt bé a Cistella, i penal que transforma Ivan Alberic, el jugador Vilanova, que es consolida com el màxim anotador del maig, de Catalunya, del maig de Catalunya, perquè Bèlgica té uns quants jugadors que crec que tenen les mateixes cistelles que Ivan en aquest partit. Ara free pass del mateix Ivan sobre Jeff Van Pelt, i en el llançament un altre cop, en aquest cas Nick Janssens, un dels jugadors que ja en porta unes quantes cistelles.
recupera en el rebot Van Pelt, jugant amb Van Camp, obrint cap en fora, el llançament exterior, agafa bé el rebot, un altre cop Van Camp, que s'estan duent totes, i ara sí que falta perquè ha fallat en agafar aquesta esfèrica Ciara Driesen, i al voler refer-se doncs ja comès falta sobre Irene. Juga Catalunya en atac, queden 3 minutets per al final d'aquest match d'un partit que ja heu comentat ara, només va començar el partit, que seria molt difícil, que Bèlgica és molt superior, però s'ha d'intentar acabar el partit de la millor manera possible, a veure si pot ser amb un parell de cistelles. És Albert Parron, Berta, ficant la mà ràpidament, Denis de Pogler, però així Catalunya continua, ha sonat el clock shot, l'àrbitre diu que queda la jugada invalidada. I ja és Bèlgica qui prova el llançament. Sabem que amb el fet de tenir que les competicions serà shot clock, doncs fa que el ritme sigui molt més alt, que hi hagi molt més tirs, per tenir l'opció de fer moltes més cistelles. I això també s'està veient en el marcador, que seleccions de tanta qualitat, doncs ara ja, també en el darrer Mundial Absolut vam veure resultats d'Holanda de ficar pràcticament 50 cistelles, perquè clar, amb la qualitat que tenen i també ara estan forçats a llançar ràpid perquè si no s'acaba la possessió, doncs això fa que el número de llançaments per partit sigui molt més alt i per tant que les cistelles també ho siguin de la mateixa forma. Albert Parron des de fora no aconsegueix, se li queden curtes. Moltes vegades es diuen, bueno, doncs en els llançaments es val que no sé si us diuen a vosaltres també com a jugadors, de dir que passin de llarg, no? Que siguin una miqueta més fortes, que no que es quedin amb aquests llançaments curts, no? Perquè facilita que l'equip de defensa doncs es pugui recuperar la possessió aviat. Sí, els rebots que van llarg normalment és més senzill pel jugador que està a la posició de rebot agafar-lo, ja que normalment el defensor se situa abans per no deixar aquesta posició de mig, de recolzament, no? D'assistència, llavors deixen aquesta posició, llavors tota la part de darrere diguem-ne la té controlada amb el cos el jugador i per tant sí, el tir queda curt, és molt complicat agafar el rebot i bé, doncs això, sí, és millor que vagi llarg, però bé, o sigui, tampoc es pot reproduir res i hi ha tirs que quedaran curts, tirs que quedaran llargs, però bé, el que importa a veure si demà contra Portugal, que és un partit força més igualat, aconseguim que aquestes que queden curtes entrin, les que queden llargues, les que queden més curtes i entrin també. Demà contra Portugal, ja estem enfilant ja en els darrers segons de partit. Demà contra Portugal a un quart de set, si no erro. Sí, correcte, un quart de set, a Catalunya-Portugal, un partit per l'streaming d'aquí de l'Esport 3 i molt important. Ens comentaven aquí del costat, està ja a punt d'acabar el partit. Catalunya a veure si pot fer en el darrer atac la darrera cistella en el partit i ens podem marxar amb un bon sabor de boca. Ara ha xocat Berta, intenta Parron a la mitja volta amb el llançament des del mig. Acaba el partit amb el resultat final de Catalunya 13, Bèlgica 36. Ha estat un gran massa a Bèlgica, però bueno, jo crec que ha vingut estones de Catalunya que han estat força interessants, que han estat d'un bon nivell i ens hem de quedar sempre amb la part positiva perquè quan vinguin equips com demà un quart de set contra Portugal, que sens dubte és un dels rivals més directes en aquest grup, és a dir, el que podem aspirar a aconseguir la victòria, doncs que ens serveixin per aconseguir els 3 punts i situar-nos en una bona posició en el grup. Doncs sí, el partit de demà també és molt important i a veure si segurament serà molt igualat perquè els portuguesos han fet un molt partit davant de Sud-àfrica, una selecció menor, però bé, jo crec que Catalunya farà un bon paper i crec que podem guanyar bé i aconseguir aquests 3 punts que faran falta per a la classificació del grup. I en el proper partit de Catalunya tornarem a tenir com a comentarista aquí per presenciar el partit i donar el teu anàlisi tècnic.
Doncs sí, allà estarem a 6:15. Lluís Rosa. Sí, també, amb la parella còmica de Javi Navarro, però l'streaming també primera demà, de la jornada demà, serà un interessantíssim Holanda-Anglaterra a 4:45, després seguidament el partit de Portugal-Catalunya i després a les 8 el Bèlgica-Xina-Taipei. I això ho anava a recordar, tornem a insistir. El pròxim streaming que podran assistir aquí d'Esport 3 doncs és a 4:45 a l'Holanda-Anglaterra, el partit d'Holanda, que és la primera potència mundial. Podran gaudir d'aquest partit per aquí per internet, amb els comentaris d'en Lluís Rosa i d'en Xavi Vidal, dos jugadors experts en aquest món d'en Corval. Després, la pròxima cita, el proper partit és el de Catalunya contra Portugal a 6:15, amb els comentaris de Lluís Rosa i de Javi Navarro, i després a les 8 de demà doncs també podran gaudir del partit d'aquesta selecció de Bèlgica contra un interessant partit entre Bèlgica i la Xina Taipei, entre la segona i la tercera potència mundial d'aquest esport, amb els comentaris de Lluís Rosa i d'en Dani Vidanya. Per la meva part, Marc Garcia s'acomiada en les retransmissions i qui sap si tornarem la setmana vinent també per fer algun comentari dels partits d'aquest Mundial Sots 23 aquí des de la Vall d'Hebron. Salutacions!